La UPC acull una jornada de breus contactes entre empreses i estudiants d'enginyeria. És la quarta edició de l'Speed Networking i han participat prop de 200 alumnes de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa i 22 empreses de sectors que encaixen amb els graus que s'imparteixen a l'escola. Es consolida la recuperació i el creixement de l'activitat econòmica a la zona de Terrassa. Ho diu l'informe de conjuntura econòmica de la Cambra, corresponent al primer trimestre del 2016. El sector que més millora és el comerç, seguit dels serveis. Pel que fa a les exportacions, només una de cada tres empreses enquestades reconeix que exporta a l'estranger. Avui també veurem com ha viscut Terrassa el Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia. Aquest dimarts se celebrava arreu del món amb diversos actes. Durant tot el dia, la bandera de l'Arc de Sant Martí ha estat hissada a l'Ajuntament. Altres activitats han reivindicat el dret a la llibertat d'escollir l'opció sexual, un fet que encara a molts països del món és impossible. En el bloc de cultura veurem en què consisteix la Terrassa Street Art, un projecte comunitari impulsat pel Servei de Cultura i la companyia Barcelona Clàssic Concert, on els terrassencs que ho desitgin podran actuar en una òpera coral el dia 7 de juliol. Què tal? Bona nit. L'Escola d'Enginyeria ha acollit la quarta edició de l'Speed Networking perquè els alumnes i el món laboral es trobin i intercanvin interessos. L'activitat serveix per apropar d'una manera dinàmica i atractiva les empreses a l'alumnat per facilitar-los l'accés al mercat laboral. Jornada de petits contactes entre estudiants de la UPC i empreses de sectors vinculats a l'enginyeria. És la quarta edició de l'Speed Networking. Hi han participat prop de 200 alumnes de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa i 22 empreses de sectors tan variats com l'informàtic, el tèxtil, el disseny industrial, el químic, l'electrònic, l'electricitat, el mecànic o l'audiovisual, sectors que encaixen bé amb els graus que s'imparteixen a l'escola. Les trobades en grups reduïts són de 10 minuts, el temps suficient perquè els representants de les empreses facin una breu explicació del que fan i de les ofertes laborals que poden interessar als estudiants. Aquests, per la seva part, poden fer una presentació ràpida de les seves expectatives i orientacions laborals. Passat aquest temps, toca canviar d'empresa. Cada alumne inscrit passa per 6 empreses en una hora. Després té temps lliure per aprofundir en alguna empresa que li hagi agradat o conèixer-ne alguna de nova. Intentem també que les empreses siguin el més transversals possibles. Vull dir que la mateixa empresa pugui estar interessat per enginyers mecànics o de disseny o elèctrics o de tecnologies industrials, o que siguin empreses més transversals, on totes les titulacions tinguin cabuda. Et dona una primera impressió per veure quin és l'ambient que es respira. Llavors, és cert que per poder fer una selecció més en profunditat necessites fer una entrevista més cara a cara, però sí que et permet veure quin tipus de perfils tens, quines són les inquietuds que tens, quin tipus de preguntes et fan. Bé, molt bé, demanen una visió molt àmplia d'enginyers. Jo pensava que vindrien a demanar coses molt concretes, molt específiques, molt tècniques, i no, és demanant sobretot gent amb moltes tasques diferents. De moment bé, les empreses ens expliquen de què es dediquen, què ens poden oferir per les pràctiques i, bueno, tinc bones sensacions. L'any passat, les 20 empreses participants a l'Speed Networking van signar 80 convenis amb estudiants en pràctiques. I us parlem d'unes dades empresarials prou positives. Segons l'informe de conjuntura econòmica de la Cambra de Comerç, corresponent al primer trimestre del 2016, l'activitat empresarial a la zona de Terrassa ha augmentat. El sector que més millora és el comerç, seguit dels serveis. La situació de recuperació i creixement de l'activitat econòmica a la zona de Terrassa es consolida després de 6 mesos consecutius amb indicadors positius sobre la marxa dels negocis. Ho diu l'informe de conjuntura econòmica de la Cambra, corresponent al primer trimestre del 2016. L'activitat empresarial augmenta, però menys que en el trimestre anterior. El sector que més millora és el comerç, seguit dels serveis i, en menor mesura, la indústria. En canvi, baixa l'activitat empresarial en la construcció. De cara al segon trimestre, les expectatives sobre la marxa dels negocis també és positiva, excepte en la construcció. L'indicador de confiança empresarial, positiu des de fa un any, ha baixat una mica respecte al quart trimestre del 2015. Ara està a 6,2 punts, 1,4 punts menys que el trimestre anterior.
Només una de cada tres empreses enquestades reconeix que exporta. D'aquestes, tres de cada quatre ho fan de forma regular i una de forma irregular, principalment com a estratègia interna per diversificar l'acció comercial o de creixement empresarial. El principal obstacle amb què es troben les empreses que volen exportar són els costos fixos que genera l'entrada a nous mercats internacionals. També el desconeixement dels nous mercats, les traves administratives i el tipus de canvi en relació a l'euro. Les dades s'extreuen de l'enquesta que han elaborat conjuntament la Cambra de Terrassa i l'Institut d'Estadística de Catalunya, preguntant durant el mes d'abril a 600 empreses de tots els sectors econòmics de Terrassa i l'àrea d'influència. Confiança en les paraules del conseller Toni Comín, però prudència davant del desenvolupament dels fets a partir d'ara. Aquesta ha estat la reacció dels treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa després de conèixer en una assemblea informativa els compromisos anunciats pel responsable de Salut de la Generalitat el passat divendres. El departament assumeix el dèficit històric del centre, els treballadors no patiran noves retallades i l'hospital absorbirà un terç de l'activitat que fins ara CatSalut contractava a la Clínica del Vallès. Des del comitè d'empresa consideren que és una molt bona notícia, però anuncien que estaran pendents del que ha de venir del compliment de les promeses fetes per Comín i de com pot afectar la plantilla. Els treballadors es feliciten pel grau de concreció al que va arribar el conseller i esperen que se'ls presenti el més aviat possible el nou pla d'empresa. També us expliquem que els Mossos d'Esquadra han detingut 9 homes integrants de 2 grups criminals com a presumptes autors de 14 robatoris amb força a l'àrea metropolitana de Barcelona. Els detinguts feien servir un mètode anomenat bumping, que consisteix en col·locar una clau estàndard a l'interior del pany com més al fons millor, per a continuació colpejar-la amb un martell o algun altre objecte contundent per aconseguir que els pistons s'alliberin i es pugui obrir la porta. Amb aquest mètode, els delinqüents aconsegueixen realitzar l'obertura sense deixar cap rastre al pany. Els lladres asseguraven sempre que no hi havia ningú dins la casa i un cop dins sostreien els diners, joies o d'altres objectes de valor. Els detinguts havien comès robatoris a municipis com Terrassa, Barcelona, Canet de Mar o Ripollet. Després de declarar el jutge, ha decretat l'ingrés a presó per a 5 dels detinguts. Tot i que es donen els dos grups per desmantellats, els investigadors no descarten noves detencions en els propers dies. Avui ha culminat la quarta edició del projecte Cultura Emprenedora a l'Escola, una iniciativa d'alumnes de 5è de primària del Vallès i Cultura Pràctica que han treballat competències i actituds per elaborar diversos productes i vendre'ls. Ho han fet aquest matí al Mercadal amb la presència d'alguns polítics locals. Fomentar una actitud emprenedora que els sigui útil davant de qualsevol repte professional i personal. Aquest és l'objectiu d'un projecte que aquest any ha arribat a la seva quarta edició i que ha culminat aquest dimecres al Mercadal de Martí l'Humà. Cultura emprenedora a l'escola la fan els alumnes de 5è de primària dels centres del Vallès i Cultura Pràctica, que aquest any han creat 4 cooperatives. Durant el curs treballen i coneixen competències, coneixements, destreses i actituds per acabar elaborant diferents productes i comercialitzar-los. A l'Escola del Vallès han centrat tots els esforços en enregistrar un CD de contes infantils que han venut amb una funda feta a mà i decorada amb ninos de goma eva. A nosaltres, la veritat és que ho vam passar molt bé, no?, treballant en tot això, i vam estar molts dies treballant què fèiem, les bosses, com ho fèiem, els cartells, la veritat és que tot ha sigut molt bé. Primer vam decidir que si fèiem una cooperativa o una empresa i vam decidir tots que, o la majoria, que era una cooperativa perquè tots volíem manar igual, no volíem que un manessi més que nosaltres. El que vam treballar amb els contes no vam ser que vam agafar els contes típics que més s'escoltaven, però, òbviament, amb una veu infantil que som nosaltres, els de 5è. Més difícil ha sigut fer les bosses, perquè les hem cosit nosaltres. I ha sigut bastant difícil perquè la majoria, bueno, algunes eren bastant difícils de fer per si no sabies cosir, doncs era bastant difícil. Els estudiants de Cultura Pràctica han triat un ventall de productes molt més variat. Vam anar triant els estatuts, l'equip directiu i els prototips. Cada un va portar una cosa i després vam triar i també vam fer una enquesta i ens tenien que dir quins llocs hauria de més i el preu que li comprarien. Les idees van sorgir soles,
bueno, d'internet, i les vam votar. D'internet, però algú amb la nostra imaginació. Uns feien unes coses, uns productes, i els altres feien els altres. M'agrada produir i aquí venir a vendre. A banda de familiars, companys i curiosos, els impulsors d'aquestes dues cooperatives han rebut la visita aquest dimecres de diversos responsables polítics per conèixer el desenvolupament d'aquesta iniciativa. Dir-los-hi als estudiants, no tingueu por i utilitzeu els vostres coneixements, la vostra formació, no només per dir, vull tenir un treball fix i un sou, sinó per ser capaços d'arriscar i, per tant, generar ocupació i generar empresa. Jo, com a tinent d'alcalde de promoció econòmica, això m'encanta. La quarta edició del projecte Cultura Emprenedora a l'Escola està impulsat i coordinat per la Diputació de Barcelona i gestionat a Terrassa pels serveis d'educació i d'emprenedoria de l'Ajuntament. L'Escola d'Educació Especial Crespinell va rebre el 3 de maig passat el Premi Ensenyament Fundació Cercle d'Economia per un projecte en què conviuen alumnes d'educació especial amb els d'educació tradicional. En aquest projecte també hi col·laboren dos centres més, l'Escola La Naspa i l'Institut Montserrat Roig. Aquest matí els responsables d'aquests tres centres han presentat el premi a l'alcalde Jordi Ballart. A la trobada també hi eren les regidores d'Educació Rosa Rivera i la de Capacitats Diverses Meritxell Lluís. El projecte impulsat per l'Escola Crespinell és un pas més a favor de la inclusió i en pro de la diversitat. Terrassa ha commemorat aquest dimarts el Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia. El 17 de maig de 1990, l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista oficial de malalties. Fins aleshores, estava considerada com un trastorn de la identitat sexual. Terrassa s'ha afegit un any més a la commemoració del Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia, que se celebra arreu del món el 17 de maig. Com a mostra d'adhesió a aquesta celebració, la bandera de l'Arc de Sant Martí, que simbolitza la llibertat d'opció sexual, ha estat hissada a l'Ajuntament de Terrassa aquest dimarts. Com a novetat, enguany l'Ajuntament de Terrassa, en coordinació amb altres municipis de la província de Barcelona, ha repartit cordons amb els colors de la bandera irisada, per tal que les persones que vulguin se'ls posessin en el seu calçat, mostrant així la seva adhesió a la commemoració. L'Ajuntament també programava aquest dimarts a la Biblioteca del Districte 6 una hora del conte especial amb el títol Contes Tabú per a infants a partir de 5 anys sobre el dret d'estimar lliurement a partir d'una representació de titelles i altres arts escèniques. D'altra banda, el Parc del Nord acollia a la nit una concentració contra la LGTB-fòbia amb la lectura d'un manifest a càrrec d'un representant de la plataforma LGTBI.cat. El 17 de maig de 1990, l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista oficial de malalties. Fins aleshores estava considerada un trastorn de la identitat sexual. Aquest fet es considera un gran pas endavant en la lluita per la no discriminació per raó de l'orientació sexual i per això el Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia coincideix amb aquesta efemèride. Per cert, que els grups municipal, socialista i convergent portaran a la propera Junta de Portaveus una proposta de resolució que reclamarà a la Generalitat el desplegament total de la llei que garanteix els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals. També per l'erradicació de l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. I és que, segons ha denunciat el col·lectiu LGTBI, els casos de LGTBI-fòbia encara compten avui amb una gran impunitat. L'Ajuntament ha intervingut per reparar un col·lector enfonsat al mig del carrer Sant Jordi, al barri de l'Escola Industrial. Està previst que els treballs comencin de forma imminent i es prolonguin entre 2 i 3 setmanes. Durant aquest temps, el trànsit es mantindrà tallat, tot i que es facilitarà l'accés del veïnat als seus guals. L'Ajuntament de Terrassa ha hagut d'intervenir d'urgència en detectar un col·lector enfonsat al carrer de Sant Jordi, al barri de Plaça Catalunya Escola Industrial. Els desperfectes es van detectar la passada setmana en descobrir un sot al tram de la via que va des de l'Avinguda de Barcelona fins a Pau Marçal. Els tècnics municipals van fer una primera comprovació i es va decidir tallar el pas per evitar riscos. Inspeccions amb càmeres van confirmar posteriorment que el col·lector es trobava en mal estat i que hi havia perill d'ensorrament de la calçada. Per aquest motiu s'han iniciat les gestions per a una reparació profunda de les canalitzacions. Els treballs han estat encarregats a l'empresa Excavaciones Cáceres SL. L'actuació tindrà un cost al voltant dels 30.000 euros i inclou la substitució de 65 metres de col·lector.
La nova canalització tindrà més capacitat que l'actual. A més, serà necessària la construcció d'un pou de connexió entre diferents trams de la xarxa de clavegueram i la reconstrucció d'un altre, així com la substitució de les escomeses. Finalment, s'haurà de reasfaltar el tram de carrer afectat. Està previst que els treballs comencin de forma imminent i es prolonguin entre 2 i 3 setmanes. Durant aquest temps, el trànsit es mantindrà tallat, tot i que es facilitarà l'accés al veïnat als seus guals en la mesura que les condicions tècniques ho permetin. El Cinema Catalunya va projectar ahir al vespre el documental A les 8 al Raval, coincidint amb els 5 anys de l'acampada d'indignats del 15M. Aquest és un treball col·lectiu que recull els pensaments i vivències que es van viure en aquells mesos de maig i juny de 2011, quan a diverses ciutats es van produir mostres d'indignació per la situació social i econòmica que vivia el país. Molts terrassencs van voler construir la història des de la col·lectivitat, des de baix i de manera horitzontal. El documental i el llibre han estat coordinats per Ayan Geller, Eduard Martín Borregón, Didac García i Laia Carbonell i es van finançar a través de la plataforma de micromecenatge Verkami. També ens fem ressò de la taula rodona a l'Escola Pia per prendre consciència sobre la realitat dels refugiats. Més de 500 alumnes han assistit a una xerrada en la que han intervingut el periodista i escriptor Lluís Caelles, la professora i voluntària Núria Burgada i el bomber i vicepresident de l'ONG Amics, Jesús Aragón. La sala d'actes de l'Escola Pia ha acollit aquest dimarts una taula rodona per tractar la crisi humanitària dels refugiats. Amb el títol L'escola davant d'aquesta tràgica realitat, què podem fer? Tres veus experimentades han exposat les seves vivències davant l'alumnat d'ESO i de 6è de primària. El primer en intervenir ha estat el periodista terrassenc Lluís Caelles, qui ha valorat el paper de les ajudes humanitàries que desenvolupen les ONGs. En el cas d'Idomeni, si no hi hagués hagut ONGs, se'm fa difícil explicar què hauria passat allà, perquè era senzillament un cul de sac, una frontera tancada, literalment tancada, amb una tanca, amb candaus, amb policia vigilant-la, amb fil ferrats, i per tant allà es anava acumulant gent que volien passar, gent que arribaven amb una mà al davant i una darrere, i allà plovia, i feia fred. Si no hi hagués hagut ONGs ajudant, doncs no sé què hagués esclatat allà. 10, 12, 15 mil persones que hi van arribar bé sobrevivien cada dia, sobreviuen de fet encara els 10 mil que hi queden, perquè hi ha gent que ve a ajudar. Núria Burgada és professora d'una escola rural de la Cerdanya. Ara fa mig any, aprofitant les vacances de Nadal, va desplaçar-se a l'illa grega de Lesbos, la qual, situada a 10 quilòmetres de la costa turca, s'ha convertit en una de les principals portes d'accés a Europa. Burgada ha explicat alguns detalls de la seva tasca de voluntariat a través de l'ONG Transpirenaica Social i Solidària. L'última de les tres ponències ha anat a càrrec de Jesús Aragón, membre del Parc de Bombers de Terrassa i vicepresident de l'ONG Amics. Aragón ha explicat l'exitosa campanya de recollida de roba, menjar i material que es va fer el passat mes de març per ajudar els refugiats del camp d'Idomeni. En una activitat en la que hi han assistit més de 500 alumnes, els tres convidats han coincidit en destacar la importància de formar una societat solidària amb valors humanitaris. Aquest diumenge passat, tots els aficionats als vehicles clàssics han tingut una cita a la zona de l'antic Mercadal a Torressana. S'ha organitzat la segona edició del Motor Clàssic Festival Terrassa, un esdeveniment automobilístic que ha reunit més de 400 vehicles, tots amb més de 25 anys de vida. L'esdeveniment ha estat organitzat per Motor Clàssic Club Terrassa. Més de 18.000 metres d'exposició han servit per veure, per segon any consecutiu, vehicles que ja no es fabriquen des de fa més d'un quart de segle. Models com ara un de Seat, com el 600, diverses versions del 124 o del 1200 s'han vist en aquesta trobada, al igual que models de la marca Renault, com els R5 i R8 o el Peugeot 205, entre d'altres. A més de l'exposició de cotxes, també hi ha hagut una mostra de motocicletes de més de 25 anys i s'han sortejat diversos premis entre els assistents. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports.
Comencem els esports amb hoquei sobre patins. L'Esfèric va guanyar el Mataró per 3-4, acabant la Lliga en 8a posició. Sense res en joc, les d'Octavi Font van superar a domicili les del Maresme en el darrer partit de Lliga. Alba Romaguera, per partida doble, Sílvia Ferrer i Panxa Puertas van ser les autores dels gols agrencs. L'Esfèric acaba la seva participació a l'hoquei Lliga femenina en 8a posició. En un partit sense res en joc, les d'Octavi Font van superar dissabte el Mataró a domicili per 3-4 en la darrera jornada de Lliga. Alba Romaguera de penal va obrir el marcador als 2 minuts, però una gran jugada personal de Júlia Canal va permetre a les del Maresme empatar poc després. L'empat no va defallir, un Esfèric que va seguir portant la iniciativa transformant-se al seu domini en 2 gols més abans del descans. Sílvia Ferrer, en un clar error defensiu de les locals, va col·locar l'1-2 i Romaguera, a 8 segons per acabar el primer temps, va fer el tercer per les agarenques. L'inici de la segona meitat no va poder ser millor pels interessos d'un Esfèric que, gràcies a Panxa Puertas, feia el quart pel seu equip. A partir de llavors va arribar la relaxació visitant, que el Mataró va aprofitar per escurçar diferències amb gols d'Ona Castellví i Carla Font de Glòria. És una última jornada ja molt descafeinada. De fet, nosaltres ja no jugàvem ni en horari unificat perquè no ens hi jugàvem res. Sí que és cert que nosaltres la primera part crec que hem estat millor que el Mataró, però la segona el Mataró ha fet un pas endavant i nosaltres hem viscut una mica de renta. El tècnic de l'Esfèric feia balanç a una temporada molt irregular del seu equip en el seu primer any a la banqueta terrassenca. Bé, nosaltres vam fer una primera volta molt bona, realment amb 21 punts, que ens situava a prop de la part alta de la classificació, però just abans de la Copa de la Reina i després de la Copa de la Reina vam fotre un baixón important i això ens ha penalitzat de cara a la final de temporada no lluitar realment per la part alta de la classificació. El Mataró, que finalitza la Lliga en 7a posició, va homenatjar el seu tècnic Oriol Feliu, que s'acomiada de la banqueta maresmenca. Pas enrere del Terrassa Futbol Club 1906 en les seves aspiracions per mantenir la categoria a la primera catalana. Diumenge, el conjunt de Dani Oréndez va perdre per 2-1 al camp del Sant Ildefons de Cornellà de Llobregat i està obligat a guanyar les 2 jornades que queden si vol tenir alguna opció de salvar-se. Els agrencs no van fer un mal partit, però una jornada més van estar renyits de cara al gol. Van poder-se avançar en el marcador, però va ser el Sant Ildefons que, tot i no jugar-s'hi res, qui va estrenar el marcador amb un xut creuat de Víctor als 18 minuts. L'1-0 va fer mal al Terrassa 1906, que va veure com el seu rival podia haver fet algun gol més abans del descans. A la represa, els d'Oréndez van buscar l'empat ràpidament amb un xut d'Àlex que va refusar el porter José. Colcats a l'atac, els agarencs van encaixar en el minut 88 el 2-0 en un contracop finalitzat per Eduard. Ratera, en el darrer minut, va fer el gol visitant des del punt de penal. El Terrassa 1906, 14a la classificació, rep dissabte la Rapitenca. No ha estat una jornada gens positiva per al futbol agarenc perquè el Jàbec es va acomiadar dissabte de qualsevol opció d'ascens a la divisió d'honor juvenil. L'equip dirigit per Rafa Bermejo va perdre per 1-0 al camp del Reus Deportiu i ja no té cap opció d'aconseguir cap de les 2 places d'ascens de categoria. De fet, els agarencs no depenien d'ells mateixos, ja que havien de guanyar i esperar que la Unificació Bellvitge perdés amb el Sabadell. Aquest partit va acabar amb empat a 2. Arnau, en el minut 55, va donar la victòria als reusencs que lluiten per no perdre la categoria a la Lliga Nacional. El Jàbec s'acomiadarà de la competició rebent dissabte al Prat. Així doncs, Sabadell i Unificació Bellvitge són els 2 equips que aconsegueixen l'ascens a la màxima categoria juvenil de futbol. Un any més, l'handbol Terrassa s'ha quedat a les portes de l'ascens a la Lliga Catalana. No hi havia marge d'error en les 2 últimes jornades si es volia pujar de categoria, però els de Jordi Valdivia van perdre dissabte a la pista del Parets, un rival directe, per 28-22. Només durant el primer quart d'hora hi va haver equilibri en el marcador, però un parcial de 4-0 dels locals els va permetre encarrilar el triomf, arribant-se al descans amb un avantatge de 6 gols, 17-11. Tot i intentar-ho, en el segon temps, l'handbol Terrassa només va aproximar-se fins als 3 gols de diferència. Els nervis van jugar una mala passada als agarencs, que van veure com el Parets celebrava a la pista l'ascens a la Lliga Catalana. L'acompanyaran la cooperativa Sant Boi i el Sabadell. Diumenge, l'handbol Terrassa s'acomiadarà de la Lliga, rebent precisament el líder, el Sant Boi, en un partit sense res en joc. Tant si guanyen com si perden, els agarencs acabaran en 4ª posició. Doble duel ballesà entre l'assessoria Vallparadís i el CK Castellbisbal.
Els dos equips es veuran les cares a les semifinals del play-off pel títol, que arrenquen aquest proper cap de setmana al millor de tres partits. Vallparadís i Castellbisbal també són rivals a la final de la Copa del proper 18 de juny. KC Barcelona, Vilanova i la Geltrú i Castellbisbal, assessoria Vallparadís, són les dues eliminatòries de les semifinals pel play-off a la Lliga Nacional de Corfbol, que arrenquen aquest proper cap de setmana al millor de tres partits. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela ha finalitzat en tercera posició la fase regular amb un darrer triomf dissabte contra el Montcada per un contundent 32-17. El Vallparadís no va tenir problemes per superar el cinquè classificat, arribant en bona forma a la fase decisiva de la Lliga. Diumenge a les 12 del migdia l'equip agarem visitarà el Castellbisbal en el primer enfrontament de l'eliminatòria. El segon al pavelló de Sant Llorenç serà el dissabte 28. Si fos necessari un tercer es tornaria a jugar a Castellbisbal. La final de la Lliga ja té data i seu, concretament l'11 de juny al pavelló de Can Jofresa. El Vallparadís buscarà doncs plaça per al partit que decidirà el títol davant un Castellbisbal amb qui es tornarà a veure les cares a la final de la Copa. Aquesta tindrà lloc el 18 de juny al pavelló de la mina de Sant Adrià de Besòs. Tots els ciutadans que vulguin pujar a un escenari ho podran fer el proper 7 de juliol. L'Ajuntament engega el projecte Terrassa Street Art, una iniciativa oberta a tothom que culminarà en una gran òpera coral. L'espai encara està per definir, però al director del projecte, Joan Martínez Colàs, li agradaria el Parc de Vallparadís. La ciutadania terrassenca té l'oportunitat de demostrar la seva faceta més artística a través de la iniciativa Terrassa Street Art. Conegut també per les seves sigles, el TSA és un projecte d'art comunitari que culminarà el 7 de juliol amb un gran espectacle transversal obert sense discriminacions a tota la ciutadania. A partir de l'1 de juny començarà la campanya d'inscripció i durant tot el mes els actors es reuniran mitjançant tallers distribuïts pels diferents districtes de la ciutat. En aquests tallers es treballaran el cant coral, les arts escèniques, la dansa i les arts visuals, com també mencionàvem fa un moment. I finalment els tallers tindran el seu clímax amb la producció d'un espectacle participatiu que en aquest cas, en aquesta primera edició, li heu posat el nom de Coral Poteosi. A la presentació que ha tingut lloc a la Casa Soler i Palet també hi ha assistit Joan Martínez Colàs, director artístic de Barcelona Classic Concert. El projecte és una coproducció entre aquesta companyia i el Servei de Cultura de l'Ajuntament i neix amb el propòsit d'utilitzar l'art com a eina d'integració i de cohesió social, fomentar la vivència artística i la participació ciutadana. Es tracta d'apropar la creativitat a tots els racons de la nostra ciutat, de la mà en algun moment d'equipaments municipals, en un altre moment de la mà d'entitats que ja existeixen i que estan desenvolupant la seva tasca pel territori, i que aquests equipaments i aquestes entitats ens serveixin de niu perquè persones que mai han tingut la vivència artística puguin adreçar-se i participar. L'espectacle final no té encara un escenari definit, tot i que Martínez Colàs ha expressat el seu desig de realitzar-lo al Parc de Vallparadís. D'aquesta òpera coral se'n farà una representació única i gratuïta i es preveu que compti amb l'actuació de com a mínim 200 participants. Avui és el Dia Mundial dels Museus, amb jornada de portes obertes. Coincidint amb aquest dia, el NACTEC mostra les seves col·leccions a la plataforma Google Art Project. El Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa és un dels 12 museus catalans que en formen part. Es tracta d'un projecte de col·laboració per donar a conèixer les obres d'art més representatives. El Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa és un dels 12 museus catalans que mostren des d'ara al món les seves col·leccions a través de la plataforma Google Art Project. Es tracta d'un projecte de col·laboració entre la companyia i algunes de les institucions més importants del món per donar a conèixer als usuaris les obres d'art més representatives de forma molt detallada. D'aquesta manera, la plataforma inclou 1.221 obres, 165 gigafotos, 18 exposicions virtuals i 10 visites virtuals amb tecnologia tracker d'aquests equipaments catalans. El projecte s'ha presentat amb motiu de la celebració del Dia Internacional dels Museus, que té lloc mundialment cada 18 de maig. Precisament, coincidint amb aquesta jornada, el Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa ha donat a conèixer la joia del Museu 2016, un llibre de poesia japonesa del segle XIX il·lustrat amb figures femenines vestides amb espectaculars kimonos de seda. A més, en un matí de portes obertes s'han pogut visitar lliurement totes les mostres. Per cert que el proper dissabte el centre celebrarà la Nit dels Museus amb diverses activitats per participar de forma lliure i gratuïta.
La nova Jazz Cava de Terrassa ha acollit aquest passat dissabte la presentació del nou tercer disc del grup de Penguins, adreçat al públic familiar i que porta per títol Reggae per Xics 5 anys. El treball discogràfic va sortir publicat el passat abril i arribava com un regal d'aniversari per als seus seguidors, després de prop de 200 concerts, més de 10.000 discos venuts i el Premi Arc 2015, el millor espectacle per a públic familiar. La fórmula continua sent la mateixa, cançons populars i tradicionals del repertori català barrejades amb ritmes jamaicans. A banda de l'espectacle per xics, el grup també actuava a la nit amb el seu format habitual, on van presentar les cançons de X, un standard play que també acaben de publicar, on versionen artistes i bandes com Etta James, Bob Dylan i fins i tot el galàctic Jaume Sisa. Els alumnes de tercer quart de l'escola Andersen han gravat la cançó T'estimo molt, de l'Axan Busto. Els productors d'aquest grup de rock català es van desplaçar fins al centre educatiu el passat 23 de febrer. Els nens i nenes han pogut experimentar amb cascos i micròfons com en un estudi de gravació. El resultat és aquest DVD amb la cançó i els millors moments de l'experiència. Us deixem amb imatges d'aquesta gravació. Més notícies, recordin, a Canal Terrassa, a la Ràdio Municipal i també per internet. Que vagi bé, bona nit.